La radioteràpia suposa un tractament diari, és un tractament que dura molt poc en si, dura 2 o 3 minuts, però que s'ha de fer diari i pot durar entre un parell o fins i tot 30 setmanes. Per 2 minuts de tractament, que és el que dura la radioteràpia, el malalt podria passar-se 4 o 5 o 6 hores viatjant. Sonen blues a la ràdio, veig la vida en moviment, sento una brisa molt propera, ets amb mi a cada instant. El meu destí és anar i tornar. Es va tot el viatge, vas donant-te un lloc poc. Llavors, si surts un dia de la ràdio que no estàs prou fina, igualment has de tornar a fer tot el mateix recorregut cap a casa. Bueno, que tienes médicos, que tienes que ir a anàlisis i no te sabes mover. Fins fa un temps era molt farragós els pacients venir a Barcelona a tractar-se i ara pues, realment això millora molt la seva qualitat de vida. Sona un blues a la ràdio, m'envolta la força del sentiment. Puc sentir una mirada serena, lluites amb mi intensament. Fas que voli a cops de vent. Vam lluitar per poder tenir un mitjà de transport propi de l'associació que pogués transportar aquests pacients directament de Vilafranca a l'ICO, tractar-se i tornar a Vilafranca. Amper va ser una solució al problema de fer-me la radioteràpia. Des que tenim aquest servei, el benefici que han tingut els pacients ha sigut molt important. Estar dins la furgoneta et dona vida. Me guardo fuerzas para mi enfermedad, porque yo las necesito. Yo bajo durmiendo, no tengo que hacer el esfuerzo de venir en el tren y de subir, bajar escaleras. El meu destí és anar i tornar. El meu camí és pujar i baixar. A vegades em sento com un estel que dibuixes formes al cel. La persona malalta de càncer, des del primer moment que ve amb nosaltres, no se sent mai sola. Mira, el primer dia que vine en el tren, al bajar abajo me encontré a la conductora, Dolor, es una mujer fantástica. Ella ya me acompañó a todos los sitios donde tenía que ir. Sí, bueno, soy la conductora, pero es acompañada, dona un cop de mà. Els dies que no veus, no estàs fina, et conserven la teva intimitat, no et diuen res, i el dia que et poses a dintre la roda, doncs estàs dintre la roda. Vam contactar també amb els que organitzen els temps dels tractaments, perquè coordina que els pacients que venen de Vilafranca es puguin tractar de forma seqüencial, un rere l'altre, de tal manera que no hi ha temps morts. Quan arriba la furgoneta es comencen a tractar els malalts de Vilafranca un rere l'altre en la màquina que tenen assignada. Quan acaben tots poden marxar cap a Vilafranca. Sense voler-ho específicament, hem creat també una xarxa de teràpia de grup. M'ha servit psicològicament perquè hem rigut, hem plorat. Ens explicava una mica la nostra vida, i és clar, com que és un pal molt dur d'acceptar, doncs t'ajuda molt. I ells ens ho agraeixen d'alguna manera i de veritat és un sentiment. Les 38 sessions de ràdio que em van fer, m'he sentit arropat, apoyat, acompanyat. Jo vaig estar una temporada que vaig tenir que passar el dol de la malaltia i un cop he pogut passar aquest dol vaig necessitar entrar a Amper. El més bo és que ara ja quasi no fa falta ni que nosaltres donem la informació de que existeix aquest transport, perquè realment, bueno, corre la veu, els pacients ho diuen entre ells i a més inclús des d'aquí, des del servei de radioteràpia ja se'ls ofereix, quan un pacient ja saben que és de Vilafranca o de la comarca, doncs ja els ofereixen directament. Tota la feina que faig a Amper la faig de tan bon grat que realment em sembla poc. Per mi Amper és el dia a dia, estar amb la gent que bueno, si està malalta o està com estigui, és treure una sonrisa. Són una gent autèntica, fascinante. Que no pari mai això perquè no us en guardo perquè faríem. Amper és tot una pinya. És tot una pinya que s'ha d'aguantar i s'aguanta gràcies a tothom. Pienso que les debo mucho.
Pero es una pinya que, esclar, necesita un suport, en aquest cas, parlant d'un suport financer, perquè això suposa unes despeses diàries, de despeses de furgoneta, d'autopista... El meu destí és anar i tornar. Tant de bo ens duri molt de temps, perquè és un benefici molt, molt important. Sento una brisa molt propera, ets amb mi a cada instant. El meu destí és anar i tornar.